Hola, nens! Qui ets? Soc la Mosca de Girona. Ens pots dir on som? Som al carrer de l'Argenteria, dins del barri vell de Girona. Aquí va néixer la llegenda del Tarlà. Us agradaria conèixer-la? Doncs seguiu-me en aquest viatge i us l'explicaré. La llegenda diu així. Fa molts i molts anys, a la ciutat de Girona, va haver-hi una malaltia terrible anomenada la pesta negra. Els veïns del carrer de l'Argenteria en van ser els més perjudicats. Com que la gran majoria de veïns estaven malalts i la pesta s'encomanava molt, les autoritats van decidir tancar el carrer perquè no pogués entrar-hi ni sortir-ne ningú. Els veïns estaven malaltons, molt tristos i avorrits. S'explica, però, que un bon dia, un jove molt simpàtic del barri va començar a fer tombarelles i explicar rondalles i contes per entretenir-los. Els veïns li estaven molt agraïts. Alguns deien que aquest noi es deia Agustí, d'altres, Xato, però gairebé tothom el coneixia com el Tarlà de l'Argenteria.